Àlex Susanna, bon dia i benvingut. Hola, molt bon dia. L'Àlex Susanna és el director de l'Institut Ramon Llull i jo deia abans que el Ramon Llull és eina de projecció exterior de llengua i cultura catalana. I vostè acaba d'arribar de Venècia, ahir la nit. A Venècia, la Bienal d'Arquitectura, una de les cites més importants d'arquitectura del món, hi ha un pavelló català, ja n'hi va haver-hi un fa 2 anys, i aquest any n'hi torna a haver un. Arquitectures empaltades. I hem anat amb un trumfo, no? Amb Josep Maria Jujol. Exactament, sí. Amb una carta guanyadora. Exacte. A veure, tot això cal contextualitzar-ho perquè cada any la Bienal de Venècia té un macrocomissari que és el que estableix, podríem dir-ne, el marc d'actuació. I en aquest cas, ell fonamenta tota la seva, diríem, el seu plantejament en un concepte que és el de fonaments. I, per tant, planteja una mena de relectura de la tradició de la modernitat a la recerca dels seus fonaments. Per això, des d'aquest punt de vista, als membres del jurat que van triar aquest projecte, els va semblar, el projecte de Josep Torrents, els va semblar molt idoni, perquè era un projecte, l'epicentre del qual es trobava en una de les obres més emblemàtiques, més singulars de Josep Maria Jujol, com ho és el Mas Bofarull dels Pallaresos, que és una obra en la qual és una obra existent, és un mas del segle XV, damunt de la qual Jujol durant 20 anys intervé, però intervé alhora de manera molt respectuosa i alhora de manera molt creativa. D'aquest empelt entre el nou i el vell en resulta una obra absolutament nova i diferent, que és molt més que la suma d'aquestes dues intervencions. Aquest és el concepte tan brillant del comissari de l'exposició, que és en Josep Torrents. I com connecten els 16 projectes que hi ha també a la Bienal de Venècia amb aquest esperit Jujol, per entendre's? Vostè arriba d'allà, per tant, els ha vist. Expliqui'ns una miqueta quina és la connexió de l'esperit Jujol amb els 16 projectes contemporanis, per entendre'ns. Jo penso que es podria parlar així d'una manera una mica senzilla, d'una mena de constel·lació jujoliana. És a dir, Jujol és l'epicentre, és, podríem dir-ne, l'origen i motor d'una determinada manera de fer arquitectura, i sota aquest concepte d'arquitectures empaltades s'hi aixopluga, i aquest és un dels punts forts del projecte, una gran diversitat de projectes arquitectònics. Es pot dir que aquesta és una manera de fer que travessa tot el segle XX, però que realment, quan eclosiona, quan dona els seus fruits més brillants, és en aquests 10 últims anys. Per tant, és una manera de fer que floreix, es pot dir, al segle XXI. I és aquí on trobem projectes de despatxos d'arquitectes tan i tan diferents com ho pot ser el Teatre de la Lira d'RCR i Puigcorbé, com ho pot ser el Túmul de Serós, Artesa de Segre, d'Antoni Gironès, com ho pot ser una escola de la Carme Pinós i l'Enric Miralles dels anys 80, que es recicla una antiga fàbrica i es converteix en una escola, que és la Llauna de Badalona, com ho pot ser un petit habitatge entre mitgeres a Gelida, la caldereria petita de Calderón i Folk, o com ho pot ser un projecte de 9 habitatges a l'Hospitalet d'en Josep Llinàs, per esmentar només alguns dels 16 projectes que es mostren. És una mica arquitectura que d'alguna manera no parteix de zero, senyor Susanna? Exactament. És una arquitectura, per això és molt... Es posa en valor això? I tant, i tant. I a més em sembla que ha estat, és a dir, aquesta barreja de respecte i creativitat alhora sobre allò existent ha estat un dels aspectes més, podríem dir-ne, destacats pels especialistes, pel públic visitant durant tots aquests dies. Vostè ve d'allà, per tant haurà pogut veure allò de primera mà. Quina és la reacció dels visitants quan arriben al pavelló català? Què és el que més els ha interessat? Quins han estat els comentaris tant dels visitants com dels gestors culturals del sector que s'hi han apropat? Jo penso que el primer és dir que, com que és la segona vegada, estem també recollint els fruits d'un projecte molt brillant i molt impactant de fa 2 anys, que és el projecte Bogadors d'en Jordi Badia i en Fèlix Arranz. Aleshores, primer de tot, per tant, la gent ja ve amb ganes de veure què hauran fet aquests catalans. I en aquest sentit diria que el primer que els sorprèn és l'envergadura del continent, l'envergadura del magatzem de gòndoles i de llanxes on hi ha el pavelló català, que és un espai diàfan, és un espai lluminós, és un espai que té la seva, diríem, espectacularitat.
I jo penso que el primer efecte que el visitant rep és d'un projecte alhora brillant, sòlid i molt treballat. I sobretot hi ha un altre aspecte que em sembla que també es valora molt, que és un projecte col·lectiu, com el de fa 2 anys. Són, diríem, plantejaments dotats d'una tesi, d'un relat, que s'exemplifica a través d'un nombre determinat de projectes. I això fa que el projecte sigui alhora coherent, homogeni, però alhora molt i molt divers. Perquè realment, així com fa 2 anys, per entendre'ns, era un determinat estil el que acabava unint tots aquests projectes, ara és un concepte. I com a tal, el concepte genera un nombre de possibilitats realment molt ampli. Efectivament, li volia preguntar per Bugadors, que va ser el projecte català de fa 2 anys a la Bienal de Venècia i que, en fi, va rebre elogis de part de tothom. Què en queda de Bugadors? Quins fruits s'han recollit en aquest sentit? Entenc que vostès aquests dies el que hem vist és que han recollit l'expectativa de qui va a Venècia, però fora de Venècia, d'alguna manera, aquesta marca de l'arquitectura catalana i marca Barcelona que va pel món amb el cap molt alt i que, en canvi, aquí li costa ara mateix treballar, per el tema de la crisi que ara hi entrarem. Què n'ha quedat d'aquells Bugadors? A veure, primera cosa, que és una obvietat, és a dir, l'arquitectura catalana és un dels principals actius de la nostra cultura des de sempre. De fet, hi ha una sèrie d'arquitectes que actuen com a pol d'atracció per l'enorme turisme que ens visita. Primera constatació. Segona constatació, també, és a dir, més enllà del valor patrimonial d'algun d'aquests arquitectes associats al modernisme, tenim, diríem, des es pot dir, a veure, tot el segle XX català presenta figures d'un gran impacte i d'una gran projecció internacional. Però és que també la contemporaneïtat, és a dir, Barcelona, sobretot, és percebuda com una ciutat on arquitectura, urbanisme i disseny hi juguen un paper com probablement no el juguin en gaires ciutats internacionals més. I això és el que fa que la gent d'un pavelló català n'esperi molt. Per mi, un dels trets diferencials, un dels avenços que s'ha produït enguany és l'impacte internacional. Això és molt difícil perquè penseu que a Venècia aquests dies, pel cap baix, hi ha més de 150 pavellons o 150 exposicions. Què vol dir? Que la competència és ferotge. I és molt difícil fer-se escoltar i fer-se veure enmig d'una oferta tan gran. Ara bé, la gràcia és que també, diríem, els equips de comunicació de l'Institut han fet, jo crec, una molt bona feina i han fet possible que pocs dies abans de començar ja una revista que marca tendència, com Wallpaper, digués o determinés que el pavelló català era un dels 25 indispensables de visitar. Penso que això, que pot semblar una anècdota, en els temps actuals això té un efecte, diríem, molt ràpid i, per tant, molta gent venia amb ganes de veure què s'hi mostrava en el pavelló. A més, hi ha presència catalana més enllà del pavelló català. I aquests dies, avui, per exemple, nosaltres destacàvem el cas d'Eva Frank, que dirigeix una galeria de referència a Nova York i que és la comissària del pavelló nord-americà, o del Josep Ferrando, que participa en una mostra col·lectiva de la Bienal. Per tant, suposo que aquests dies, quan vostès sortien del pavelló català, podien continuar parlant català una mica? Sí, tant i tant. I després, no, és que hi havia, és a dir, molta presència catalana, com dius. El pavelló espanyol també n'hi ha. Exactament, però després hi ha la Fundació Soriguer, que presentava un projecte dels més espectaculars de tota la Bienal, el projecte Planta. Hi havia la Fundació Mies van der Rohe, que presentava també totes les maquetes de les obres nominades aquests últims 25 anys, i, per tant, i la Fundació Miralles, que també presentava, diríem, la seva feina i el projecte de Barcelona Reset. Per tant, es pot dir que la presència catalana a la Bienal d'Arquitectura de Venècia d'enguany era del tot excepcional. No sé si serà repetible en el futur. Per cert, es parlava... Vostè va arribar a Venècia amb l'alcalde entrant a la presó, pràcticament. Li dic perquè suposo que això també deu haver estat tema de conversa en aquesta Bienal. Un alcalde i una vintena més de càrrecs, crec, si no recordo malament, presumptament implicats en un tema de corrupció, justament en unes obres de la ciutat dels Canals. Justament, és a dir... No sé si està molt trasbalsada la ciutat en aquest sentit. La ciutat, és a dir, el món de la Bienal és un món, podríem dir-ne, una mica a part de la ciutat. Ara, és veritat que la ciutat estava plena de cartells en suport als jutges que havien, diríem, desemmascarat aquesta trama de corrupció. Així tot, són dos mons diferents, vull dir, la Bienal està, a més, concentrada a la zona del barri del Castell, que se'n diu, en els jardins, a l'Arsenal,
i per tant, la Bienal continuava amb el seu ritme. Ara és veritat que això va ser una notícia bomba, tota vegada que es va produir el mateix dia que la gran majoria de gent arribava per inaugurar la Bienal. Vostè aquests dies d'haver parlat segur amb arquitectes, persones que hi treballen al voltant. Jo li deia abans, la marca de l'Escola d'Arquitectura Contemporània de Catalunya, de Barcelona, és molt potent i potser ara s'ha de dedicar més a anar pel món que no a treballar aquí. Va percebre entre aquests professionals la sensació que per fer d'arquitecte és imprescindible anar-se a vendre al món en aquests moments? Jo penso que el sector en general ho tenen tremendament clar, això, i ens quedaríem parats de saber la quantitat, diríem, d'arquitectes catalans que estan treballant pel món. Un dels projectes d'aquesta Bienal, que és el projecte de Tonyo Foraster i Victòria Garriga, té a veure amb Bagdad. És un projecte de rehabilitació d'un dels barris de Bagdad i, per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que tant els sèniors com els més joves saben que si volen continuar tenint feina han de projectar-se al món. I en aquest sentit, per això és tan important estar present en una Bienal com aquesta. Perquè, per exemple, de Bogadors, recordo que en aquell moment es va fer una aposta per despatxos realment molt joves. Tots aquests despatxos han dit, aquests 2 últims anys, hem pogut sobrepassar-los gràcies a haver estat a la Bienal. Ser a la Bienal és ser a l'aparador, és evident, però com dèiem, l'Institut Ramon Llull té entre les seves tasques això, la projecció de la cultura i llengua catalanes arreu del món, suposo que a través dels màxims aparadors possibles, senyor Susanna. Ara mateix, si ens hagués de dibuixar una foto fixa del moment, quin és el mapa d'aquesta projecció internacional de la cultura catalana? On ens hauríem d'aturar? A veure, jo diria que, per una banda, és a dir, en aquests moments sabem molt bé quines són les principals cites de cada sector. Per tant, s'ha recollit, diríem, la feina feta durant tots aquests 12 anys previs d'existència. Hi ha un know-how i un coneixement de tots els interlocutors que ens permeten realment estar presents a les principals cites de cadascun dels sectors, sense anar més lluny. És a dir, després de tenir aquesta presència tan remarcable a la Bienal d'Arquitectura de Venècia, doncs a principis de juliol ja hi haurà per tercera vegada també consecutiva, un focus sobre el sector de les arts escèniques, el festival més important, que és el d'Avinyó. Després d'Avinyó estarem presents en un festival de música pop, que és el Summer Stage de Nova York, on també desembarcarem amb 3 grups de música catalana, com Charango, La Pegatina i un discjòquei, i per tant que protagonitzant a Central Park tota una tarda-nit de música catalana. Després, el mes d'agost, el festival més important també de músiques i arts escèniques d'Estocolm, l'equivalent de la seva mercè, Barcelona serà la ciutat convidada, i després a Göteborg serà la literatura catalana que serà la convidada d'honor a la fira més important del món editorial de tots els països nòrdics. I, sense moure'ns dels pròxims 3 mesos, a finals de setembre, el dia 26, s'inaugurarà el pavelló Barcelona a Pequín, a la Beijing Design Week de Pequín, que és la fira de disseny, urbanisme i arquitectura més important de tot Àsia. Aquests són els aparadors, d'alguna manera, més immediats. Exactament. Hi ha algun lloc on voldria ser-hi i no hi és, senyor Susanna? Hi ha algun aparador que se'l resisteixi? Òbviament, la importància d'aquests que ara ens acaba d'explicar és evident, però si hagués de dir, si poguéssim ser allà, o som on volem ser? És a dir, sense pecada modèstia, però jo diria que som on volem ser. Som on hem de ser. Perquè, com he dit abans, és a dir, són anys de conèixer bastant bé tots els sectors i, a més, a veure, la cultura catalana té un tal prestigi que això facilita molt les gestions. Jo sempre dic que el producte que oferim és molt atractiu i, per tant, des d'aquest punt de vista, no costa gaire convèncer els altres. Si a sobre resulta, com és el cas, doncs que gràcies a la incorporació de l'Ajuntament de Barcelona en el consorci de l'Institut, ara podem gestionar alhora la marca Catalunya o cultura catalana amb la marca Barcelona, jo crec que aquesta combinació de marques és molt, però molt atractiva. La millor projecció de la cultura catalana al món seria un Nobel de literatura català? Doncs sí.
Des del meu punt de vista, crec que sí. Aquest és un objectiu, tanmateix que si no l'he dit és precisament perquè no depèn de nosaltres. Però aquest és un dels objectius pel qual l'Institut està treballant juntament amb altres, diríem, actors i agents implicats del sector editorial, però aquest és un dels projectes que explica per què, per exemple, aquest estiu protagonitzarem aquest focus de cultura catalana a Estocolm i perquè després protagonitzarem un focus de literatura catalana. És a dir, jo crec que aquesta seria la fita més important que ens agradaria assolir a mig o a llarg termini. I arribarà? Jo penso que sí. I, a més, el procés polític del país el que farà és que això s'acceleri. Però, per damunt de tot, el que m'agradaria és remarcar que si estem convençuts que s'assolirà és perquè en aquests moments hi ha una sèrie d'escriptors amb una grandíssima projecció internacional. Suposo que el termòmetre d'això són les traduccions, entre moltes altres coses, senyor Susanna. És un termòmetre que està en un moment dolç, aquest? Doncs, a veure, objectivament, crec que es pot dir que des de fa un parell d'anys estem en el moment més dolç de tota la història. És a dir, hem de pensar que són més d'un centenar d'obres les que es tradueixen a diverses llengües cada any, però més enllà d'aquest indicador quantitatiu n'hi ha de qualitatius que per nosaltres són més valuosos encara. I és que en aquests moments algunes de les principals editorials d'alguns dels principals mercats, estic pensant en el mercat sobretot dels Estats Units, amb el mercat alemany, amb el mercat francès, amb l'anglès i amb l'italià, són mercats que estan realment acollint molta literatura i qui aposta són les editorials més importants. I per tant, per una banda tenim projecció de clàssics, projecció d'autors com Josep Pla, acaba de sortir als Estats Units, a més amb un ressò molt considerable la traducció anglesa que ha fet el Peter Bush del Quan Gris, està a punt de sortir La vida amarga, estan a punt de sortir Incerta glòria de Joan Sales, La vida privada d'en Segarra, però alhora són nombrosos els autors contemporanis que també s'estan projectant en diverses llengües, no? Sempre esmentem el cas d'un Jaume Cabré, podríem esmentar el cas d'un Sebastià Alsamora, d'un Jordi Puntí, d'un Albert Sánchez Pinyol, d'una Carme Riera, d'un Marc Pastor, d'una Flàvia Company. Per tant, diguem que en aquests moments, realment la projecció internacional de la literatura catalana està en un moment òptim. I en alguns d'aquests noms que acaba de dir hi hauria l'aposta, potser, no sé si personal, li haig de preguntar com a Àlex Susanna, com a director del Ramon Llull, en aquest futurible Premi Nobel de Literatura Catalana? A veure, jo crec que sí, és a dir, però també podria ser un nom que ara dels que no hagués dit, perquè no els he pogut dir tots, però em sembla que això és una cosa que en el fons és secundari, és a dir, el que seria important és que la literatura catalana, per tant, aquella literatura que està escrita en llengua catalana, fos reconeguda mitjançant l'atorgament d'un Premi Nobel. Si l'autor és un o un altre, jo vull creure que, sigui qui sigui, ho entendrà d'aquesta manera. També va passar amb els portuguesos. Quan li va tocar Saramago, hauria pogut també tocar-li amb un altre autor, tant o més ben situat que Saramago. I Saramago el primer que va dir és: entenc que és un premi, evidentment, per la meva obra, però que en el fons estic representant tota una literatura. Crec que això és el que passarà. I seria de justícia, és a dir, la literatura catalana és una de les literatures fundacionals de la cultura europea i, per tant, tard o d'hora se'ns reconeixerà i se'ns donarà aquest plus de visibilitat. I insisteixo, jo crec que, a més, aquests últims temps, el procés polític ha situat Catalunya amb una intensitat en el mapa, diríem, internacional, i lluny de ser un problema, això genera un plus d'interès. Com ho nota vostè, això? Aquesta relació que en fa entre el moment polític i alhora el fet quan vostès van pel món a explicar la cultura catalana. Quin és l'interès que desperta? Quines són les preguntes? Bé, jo penso que ara s'està com, encara que pugui semblar paradoxal, s'està normalitzant la situació. És a dir, la gent sap que darrere d'aquesta llengua, que és el català, darrere d'aquesta cultura, que és la catalana, hi ha un país, diríem, la invenció del qual no és recent, sinó que és un país amb molts i molts anys d'història. I jo crec que, per tant, el que estem és recuperant el temps perdut. Durant molts anys hem hagut de mantenir-nos a un segon pla i en una certa invisibilitat. Ara, en aquests moments, podem parlar obertament de la nostra pròpia història com parlem de la nostra llengua o de la nostra cultura. I en aquest sentit, i vinculant-ho amb el moment polític, una institució com l'Institut Ramon Llull creu que podria tenir una mica més de paper amb la feina que fan?
Podrien fer més feina? Sens dubte. És a dir, tenint en compte que la diplomàcia entesa en el seu sentit tradicional es pot dir que ja ha quedat obsoleta i que, per tant, actualment la diplomàcia s'entén en termes culturals, jo m'agradaria, diríem, que el govern encara apostés més per l'Institut Ramon Llull com una de les seves principals eines de projecció al món. Per nosaltres, és a dir, que tenim una identitat tan fortament cultural, jo crec que l'Institut Ramon Llull està cridat a jugar un paper molt i molt rellevant. Té alguna pista o alguna intuïció de com podria ser aquest paper, més enllà de la tasca que ja fa, o no? No, jo penso que es tracta d'intensificar aquesta tasca. A més recursos, més intensificació i, per tant, també més ambició en allò que ens proposem. En aquests moments hem de dosificar-nos més del que potser voldríem. Anava a dir, els recursos ara mateix, diguéssim que no estan de moda en general per ningú, li dic perquè en aquest sentit no sé si vostès també tenen alguna queixa. Jo m'imagino que una de les parts de la feina de l'Institut que també és subvencionar que els artistes i la gent del món de la cultura pugui anar pel món, vostès també l'han vist disminuït. És evident. Han de dir que no a moltes coses? És a dir, es queden molts projectes sense poder rebre la subvenció respecte a altres anys? Diria que no. Així i tot, aquests projectes reben menys suport, és a dir, percentualment reben menys suport del que nosaltres voldríem donar. Ara bé, intentem repartir el màxim de joc a través de les nostres convocatòries. Des d'aquest punt de vista, realment, un es queda gratament sorprès de veure el grau de circulació de molts dels nostres creadors, de tots els sectors. Jo li demanava abans un mapa cultural. Especifiquem amb el mapa lingüístic. En aquests moments, per exemple, l'ensenyament del català al món, li torno a demanar una foto fixa. Quantes universitats l'ensenyen i una mica quina és la motivació? És a dir, per què la gent s'interessa per la llengua catalana fora de Catalunya? A veure, ens quedaríem parats. Jo crec que també aquesta xarxa d'universitats on s'ensenya el català, que està formada per unes 150 universitats, és quantitativament una de les més importants si fem una comparativa amb països demogràficament semblants al nostre. És a dir, des d'aquest punt de vista, resulta, diríem, sorprenent i revelador com per nosaltres és molt més important que per altres països. Estic pensant com un país com Polònia o estic pensant en un país com Holanda, com els Països Baixos. Per nosaltres l'ensenyament o la projecció de la llengua és molt més important. I, per tant, s'hi aposta molt fort. I aquesta xarxa de 150 universitats realment és un dels principals actius de què disposa l'Institut. Però no només ensenyem català, sinó que també s'ensenya llengua i cultura catalanes i, per tant, tan important com la docència ho són el conjunt d'activitats complementàries de tipus cultural que s'organitzen. Cicles de cinema, cicles de cançó o bé presència de traductors i d'autors per mostrar justament la vitalitat i la riquesa de la nostra cultura. I com es viu des de l'Institut, senyor Susanna, el fet que un dels territoris on hi ha un dels fundadors de l'Institut, com és a les Illes Balears, en aquests moments hi hagi un conflicte justament pel decret de trilingüisme, hi ha un mestre en vaga de fam des de fa més de 30 dies, no hi ha manera que es desencallin les negociacions entre part de la comunitat educativa i el president Bauçà. Vostès tenen relacions des que fa 2 anys el govern balear va abandonar l'Institut amb les institucions balears i treballen d'alguna manera? Sí. Una cosa, diríem, són les relacions en un pla polític i una altra cosa són les relacions en un pla cultural. És a dir, des d'aquest punt de vista, tant amb l'Institut d'Estudis Baleàrics com, per exemple, amb l'Acadèmia Valenciana de la Llengua, tenim relacions prou constants, sobretot per coordinar-nos a l'hora justament d'atorgar ajuts per la traducció o per l'ensenyament de la llengua. O sigui, des d'aquest punt de vista, diguem que el fil conductor tant amb el País Valencià com amb les Illes Balears no s'ha trencat. Ara bé, ni els uns ni els altres formen part del consorci i això no deixa de ser, per entendre'ns, una autèntica llàstima que el que fa és contribuir a fragmentar, a fer-nos més petits, a fragmentar l'espai comunicacional dels territoris de parla catalana i a fer que siguem menys potents a l'hora de projectar-nos al món. Això és irreversible, sobretot amb el govern balear, que és, com diem... No, ens quedaríem parats. És a dir, el dia que hi hagi un tomb polític, i aquest dia tardarà més o menys, però arribarà,
aquest dia tornaran, diríem, a demanar l'ingrés en el Consorci de l'Institut Ramon Llull. Per mi la signatura pendent és amb el País Valencià. És a dir, que més enllà de les relacions a les quals acabo d'al·ludir, doncs no n'hi ha hagut mai. És a dir, sí que hi ha una xarxa de municipis del País Valencià que forma part de la Fundació Ramon Llull, però diguem que el que seria idoni és que tots els territoris de parla catalana estiguessin formant part del Consorci de l'Institut. Per acabar, senyor Susana, vostè va dir fa un temps i va crear una certa polèmica que en alguns actes de promoció que fa a l'Institut a l'exterior estaven controlats pel govern espanyol i pel CNI. Això ha tornat a passar? Això com és exactament? Un com sap que hi ha el CNI en els seus actes? Això, en efecte, això va ser un comentari, diríem, potser una mica imprudent que vaig fer en una entrevista, però que responia a una dada objectiva, que ara tampoc no és el cas revelar. És a dir, sí que és cert que en alguns actes, és a dir, hem passat un període de mig any en què hi havia una presència molt massiva de persones vinculades a l'ambaixada i als instituts Cervantes en tots els nostres actes. I és en aquest context de presència tan massiva, és a dir, en què es produïa un marcatge molt intens, que vam detectar certes presències, podríem dir, una mica sospitoses. Així tot haig de dir que aquestes últimes setmanes o mesos tinc la sensació que aquesta presència ha anat a menys, potser també perquè s'han adonat que aquests actes, és a dir, que la majoria d'actes on l'Institut Ramon Llull està present o que impulsa, són actes des d'aquest punt de vista innocus, és a dir, són actes de tipus cultural i, per tant, no hi ha cap mena de problema que ells hagin de detectar o de denunciar. Senyor Susana, gràcies per haver vingut avui als matins, per posar-nos al dia dels plans més immediats de futur de l'Institut i també d'aquest primer balanç d'aquests primers dies a Venècia, que hi estarem fins al novembre. Sí, perquè aquesta és una bienal que ha anat a més, que té la mateixa durada que la d'art, i per tant jo penso que seran molts els visitants que podran descobrir l'arquitectura catalana contemporània i en Jujol. Moltes gràcies i sort. Gràcies a vosaltres. Que vagi molt bé.